A l'explosió es va cremar un noi. Adéu, bona nit, fins demà. Hola, sóc la reportera Júlia de TV3. Ahir va haver-hi un tsunami a Barcelona. Van vindre tots els bombers. Adéu, bona nit, fins demà. Yes. Hola, sóc la reportera Noa de TV3. Ahir per la tarda a les 5 es va escapar un lladre a Barcelona i va vindre la policia local i el va atrapar. Adéu, bona nit. Sóc la reportera Júlia del canal 33. Fa milions d'anys va tenir un terratrèmol a Espanya. Van venir tots els policies i totes les ambulàncies. Adéu, bona nit, fins demà.